Han vist mai un fan film? Bàsicament és una pel·lícula feta per fans d'algun personatge o història, sovint de ficció. Per exemple, a la Sénia, un grup d'aficionats de les aventures d'Indiana Jones estan rodant una producció que no té res a envejar la saga d'aquest famós arqueòleg, excepte la presència de Harrison Ford, esclar. La Sílvia Alarcón, de Canal 21 Ebre, ens convida al rodatge. Càmera grava, acció! Arrenca un nou dia de rodatge del fanfilm Indiana Jones i el santuari de l'Ordre Negra, en aquest cas gravat a les Terres de l'Ebre i avui al camp d'aviació de la Sénia. Una pel·lícula que té per objectiu retre homenatge a aquest clàssic, però també, sobretot, passar-se-ho bé. Una fanfilm és una pel·lícula de baix pressupost que està feta per a fans i feta per fans. Per què Indiana Jones? Bueno, és que nosaltres som molt fans de la saga de Spielberg. Com no pot ser d'una altra manera, és una aventura d'Indiana Jones, però bueno, una miqueta és la recreació d'una història rocambolesca d'un castell que tenien els alemans, que és on feien molts experiments per experimentar en persones humanes. Soc un experiment d'aquests. Hem volgut fer tot el personatge d'Indiana Jones i bueno, és una mica més salvatge, una mica més animal. Fem això i altres ja entres tu directament i és el que et dic jo. Benjamí, com és un dia de rodatge? Un dia de rodatge doncs, bueno, és una miqueta complicat perquè clar, ho fem tot entre nosaltres, has d'organitzar molta gent. Quan són produccions amb molt de pressupost sempre hi ha alguna persona que s'encarrega de fer això, però aquí ens ho toca fer entre tots una mica, com podem. Hem estat dies de 12 hores i inclús més. És la segona vegada que ja rodo una pel·lícula en ells i la veritat és que és molt divertida, a part agafes molta experiència, les primeres pel·lícules que faig són en ells i la veritat és que m'ho passo molt bé. A veure, és una miqueta duret perquè són moltes hores, però la veritat és que després el resultat val la pena. Permet potenciar també el territori, no? Sí, és que aquí a les Terres de l'Ebre tenim un munt de coses. Com este? És com això, el camp d'aviació de la Sénia, molta gent no ho coneix i és una meravella. També tenim, hem gravat al Castell de Penyíscola, hem gravat al Castell de Vall de Robles, hem gravat al Castell de Cona, a la Casa del Conor d'Alcanar, vull dir, la Torre de la Carroda d'Ampostes, que tenim moltíssima oferta de coses espectaculars, de sets increïbles que ens van superbé per a la pel·lícula. Tots ho feu de forma desinteressada i perquè us agrada, no? Sí, perquè ens agrada molt el cine i bueno, el maquillatge també és la meva professió i bueno, estem aquí per afició, per amor a l'arte, perquè el cine es una pasión para nosotros. Mi marido había hecho 2 películas con él y fui a una de las grabaciones. Me encantó cómo hacía de malo, me encantó cómo se veía después en la pantalla y le pedí que por favor la próxima vez que hiciera algo que me pusiera aunque fuera en una esquina. Y me dijo, ¿qué en esta vas a hacer de mala malísima? Y aquí estoy. Sí, y me ha encantado, la verdad es que me ha pillado mucho esto de grabar i de la pantalla, sí. Hola, jo vaig fer la metralleta i seguim. Mos han marcat intentar fer el millor fanfilm d'Indiana Jones que s'hagi fet fins ara, internacionalment parlant. Espereu que el 2019 aquest fanfilm surti a la llum al territori i també als canals de YouTube per a que aquells fans d'Indiana Jones de tot el món puguin gaudir d'aquesta pel·lícula. Ara els deixem treballant.